Sabem per què la CUP ha pres la decisió de votar en contra dels pressupostos i com ha sigut el procés de negociació. L'objectiu d'aquest vídeo és intentar explicar una mica quina ha sigut la posició de la CUP i per què malauradament hem arribat al punt al que hem arribat i intentant d'alguna manera resituar l'enrenou que s'ha produït aquests dies. Jo he viscut en primera línia el procés de negociació dels pressupostos i hi ha hagut més de 16 reunions des del mes de febrer fins ara amb la gent del Departament d'Economia intentant resoldre aquesta qüestió. Què posàvem nosaltres sobre la taula? Nosaltres sobretot demanàvem que aquests pressupostos fossin més socials i que hi haguessin més despeses socials i més blindatge dels drets socials. I com plantejàvem que s'havia de fer això? Doncs plantejàvem sobretot que hi havia d'haver més ingressos en aquests pressupostos que havien de venir de la gent que té més. I com ho plantejàvem això? Doncs d'una manera bastant oberta, en el sentit que volíem modificar l'IRPF, l'impost de patrimoni i l'impost de successions, sempre pensant en la gent que té unes rendes més altes, és a dir, la gent que té rendes superiors als 90.000 euros anuals. Demanàvem també que els impostos que havien estat anul·lats pel Tribunal Constitucional es mantinguessin, com per exemple l'impost de dipòsits bancaris, que ha aportat més de 635 milions d'euros en l'últim exercici, i plantejàvem també una redefinició de la política de dèficit, tenint clar que sempre hem de posar per davant les polítiques de les persones per sobre de les polítiques de compliment del deute. Aquest és un tema que hem discutit moltíssim amb l'economia, que hi havia una certa receptivitat per part d'Esquerra, i que, en canvi, doncs, el darrer cap de setmana, amb les negociacions que tenim amb Convergència, nosaltres posem sobre la taula la importància de que qualsevol pressupost que dibuixem des de la CUP s'ha de dibuixar des d'aquesta premissa. No? Des de la gent amb qui ens veiem amb Convergència, el cap de setmana sembla que hi ha una certa entesa des d'aquesta perspectiva, però aquest dilluns passat, a la reunió de l'executiva de Convergència, doncs, els homes forts de Convergència acaben decidint que no estan disposats a cedir en cap d'aquests punts que per nosaltres eren imprescindibles en un pressupost, i això és el que desencadena finalment el vot de la CUP el dimecres. Per tant, hem de resituar que no ha estat això un debat de 62 contra 10, no? com s'ha intentat plantejar des d'alguns espais, perquè dins dels 62, dins de Junts pel Sí, hi ha gent com Esquerra Republicana, com Més, com els independents, que sí que estan a favor d'unes noves polítiques tributàries que gravin més aquells que tenen moltíssim, sinó que això ha tingut sobretot a veure amb un enrocament de la posició de Convergència. I per tant, quan parlem del procés d'aquests dies, doncs hem de tenir clar que a mi em fa pensar en allò que dos es barallaven i el tercer va rebre, no? És a dir, que sovint hi ha conflictes i debats a dins de Junts pel Sí que no hi ha capacitat per resoldre'ls internament i que llavors aquesta falta de resolució, qui l'acaba d'alguna manera pagant, és la pròpia CUP. Però bé, en qualsevol cas, hem de resoldre el que ha passat aquests dies des d'una perspectiva d'autocrítica, de millorar el que s'ha fet, de seure'ns, de dialogar i sobretot de construir, perquè l'objectiu d'aquesta legislatura era precisament la construcció de la República Catalana. Eren aquests pressupostos uns pressupostos de construcció republicana? Bé, tampoc des d'aquesta perspectiva no es pot vendre una cosa que no és, perquè hi havia bàsicament doncs, partides per la Conselleria de Romeva i hi havia també algunes partides per l'Agència Tributària Catalana, però tampoc eren uns pressupostos realment d'embat a l'Estat i de construcció de com nosaltres entenem que ha de ser la República Catalana. Però jo crec que el més important és que aprenguem dels errors d'aquests dies, que aprenguem també que, des de la CUP hem de fer autocrítica, que a vegades es té la raó, però si un no té la capacitat de comunicar aquesta raó i d'explicar-ho bé, doncs de vegades llavors aquests esforços esdevenen totalment infructuosos i per tant, sobretot, el que hem de fer és tenir clar que entre el conjunt del bloc independentista hem de trobar la fórmula des de la diversitat, des de la pluralitat, per construir la República Catalana. Ningú pot imposar res, tampoc pot fer-ho Convergència. I per tant, el que hem de fer és asseure'ns i construir república. Crec que tenim temps, crec que tenim marge i hi ha partida.